Fallen Angels és una obra que, tot i no estar exempta de virtuts indiscutibles, deixa una sensació d'incompletitud com si estiguéssim davant d'un quadre visualment poderós però emocionalment distant. Com a peça visual, Fallen Angels és un veritable festí sensorial. La fotografia de Christopher Doyle, Aru, India di Mutford Luba, Happy Tujata, habitual col·laborador de Bond, és excel·lent. La seva càmera es mou com un espectre dins d'una Hong Kong gairebé pintada. Túnels, escales metàl·liques, neons, fums i parets descuidades formen un mosaic hipnòtic que funciona gairebé com un personatge més. La ciutat no és només un escenari, és una presència viva que s'empassa als protagonistes i als seus somnis frustrats. El muntatge aconsegueix moments d'una bellesa lírica indiscutible i sintonitza perfectament amb l'estat mental dels personatges, ànimes desorientades, atrapades en la seva pròpia desconnexió emocional. El vestuari i l'estilisme reforcen aquesta estètica decadent i elegant alhora, creant un univers on tot sembla decrèpit però estranyament vell. Les interpretacions són, sens dubte, un dels punts més destacats del film. Leon Lai aporta una fredor magnètica com l'assassí que manté una relació professional i emocionalment distant amb la seva còmplice. Michelle Reis, per la seva banda, construeix un personatge fosc i hipnòtic, gairebé fantasmagòric, que traspua soledat i desig no correspost. Takeshi Kaneshiro, en un registre més excèntric, injecta al film una dosi de tendresa absurda que aporta contrast i humanitat. Tanmateix, el gran taló d'Aquil·les de Fallen Angels és la seva manca de direcció narrativa. Els personatges semblen estar condemnats a la deriva, com suggeria el títol, àngels caiguts, perduts en un món que no acaben d'entendre o d'estimar. Però aquesta aposta per la contemplació i la disgregació emocional no sempre funciona. L'absència d'una trama clara, d'objectius concrets o d'un mínim arc evolutiu en els personatges pot generar frustració. La pel·lícula no només opta pel simbolisme o l'atmosfera, s'hi recrea fins al punt de convertir-se en un exercici de forma més que de fons. És innegable que Bon Cavall aconsegueix transmetre una sensació d'aïllament i melanconia que impacta, però ho fa a costa de deixar de banda una narrativa articulada. Els diàlegs són mínims, les motivacions sovint es queden en suggeriments. En definitiva, Fallen Angels és una pel·lícula fascinant des d'un punt de vista estètic i formal. Un exemple de cinema d'autor que porta el segell inequívoc d'un creador com Bon Cavall. Però pot resultar també una experiència frustrant o esgotadora per a espectadors que busquin una narrativa amb més claredat o evolució emocional. És una obra que es mira molt al mirall, que brilla en la foscor, però que sovint oblida encendre la llum interior dels seus personatges. Una pel·lícula notable en molts aspectes, però desigual en el seu conjunt.